La recomanació d'un llibre. Hola, bon dia, em dic Alison i soc de l'Escola Beethoven. Us vull recomanar un llibre que m'ha agradat molt. El títol del llibre és La bella dorment. L'ha escrit Josep Francesc Delgado. El meu llibre tracta sobre una princesa que ha caigut en un encanteri i només es pot trencar si el príncep li dona un petó. Una nit les fades dormen a tothom i un príncep va a visitar la princesa. Li faré un petó. Si voleu saber, llegiu el llibre. Adeu, fins una altra. Hola, bon dia. La recomanació d'un llibre. Hola, bon dia. Em dic Sami i soc de tercer A i vaig a l'escola i soc de l'aula de la cuina. La meva escola es diu Beethoven. El llibre es diu, el títol del llibre és La nit del Tibidabo i l'ha escrit Raymond Crane. I el meu llibre es tracta d'un jugador de futbol, Eric Castell, un jugador de futbol que va jugar 3 partits i la primera i la segona no va marcar. I quin creieu que guanyarà el Barça al Madrid? Quin s'anima a llegir-lo? Adeu. La recomanación de un llibre. Hola, bon dia, em dic Rubí i vaig a la classe tercera de l'escola Beethoven. Us vull recomanar un llibre que m'ha agradat molt. El títol del llibre tracta sobre empatofet. L'ha escrit Anna Grau. El llibre tracta? El llibre tracta sobre un nen tan petit que li diem patofet. Un dia la mare li diu que vagi a comprar i pel camí un bou sense menjos. Creieu que està mort? Els seus pares els trobaran? Quin de vosaltres s'anima a llegir-lo? Adeu, fins aviat. Espero que us agradi. Hola, bon dia, soc Xiaca, vaig a la tercera A. A l'escola? A l'escola Beethoven. Jo la llegeixo la família de Boret a l'Aramont. Hi ha 3? Hi ha 3 Boret. El pare, la mare, el fill. El fill vol? Fill vol caminar. Però Pare diu no, perquè el poden perquè poden agafar i se'l poden i se poden la menjar. Adeu. Adeu. Espero que us agradi. Hola, bon dia, soc en Sara i soc de tercer A i vaig a l'escola Beethoven. El títol? Soc dos núvols, som amics i juguen junts i mai separen. Adeu, que agrade